Hola, benvinguts a la Casa Lila. Avui parlarem del desodorant, que comença l'estiuet i començarem a suar. Aleshores, teniu diferents possibilitats. Podeu utilitzar purificació. Doña Purificació, que ens va bé per tot, Noemi. Doncs la podem utilitzar una goteta cada aixella. Si teniu la suor més forta, a mi a vegades també m'ha anat molt bé la llimona. Vale? També una goteta a cada aixella. En alguns casos no funciona. Depèn de la persona, de com tinguis el pH, del tipus d'alimentació, de si estàs desintoxicant, que pot ser que arrel de s'ha demostrat que quan poses olis essencials també desintoxiques, i com que en aquesta zona hi ha molta transpiració, també podria que fos aquesta causa, vale? Podria ser. Amb altres opcions també teniu els desodorants de Young Living, que hi ha aquests dos. Aleshores funcionen, doncs bé, com tots els desodorants amb roll-on. L'olor és molt bona. I fa una olor, bueno, molt bona, molt bona, com de, bueno, com de net. I aquest fa olor de menta, també és molt refrescant. Ara que de l'estiu està molt xulo. I després, més amunt, teniu el vídeo de la Maura, on ens explicava una recepta de desodorant a base d'oli de coco i bicarbonat. No l'he fet encara a la Maura, però de veritat que la faré, eh? Quan la faci, us aviso. Aviam què tal. De moment tothom està molt content. Un parell de persones que l'han provat de fer, els ha funcionat superbé. Si algú ja no té el vídeo i el vol recuperar, que m'ho digui, li torno un via per privat. O si algú s'ha incorporat en el grup posteriorment a quan es va enviar el vídeo, doncs també l'hi puc enviar. Què més, què més? Ah, sí. Us volia explicar que Young Living ha tret una gamma de productes de cosmètica, de maquillatge, pintallavis, etc. Jo m'he comprat aquest. L'he estrenat fa poquet, és el que porto ara. Llavors, són productes que no contenen cap tipus de tòxics. Unes companyes que van anar a Croàcia fa poc, a un seminari del Raindrop, de la tècnica de gota de pluja, els hi van fer diferents classes i amb una els hi explicaven que cada dia ens posem uns 350 tòxics. És moltíssim, tot això es va acumulant en el nostre organisme. I el producte que té més tòxics és la pasta de dents. Així que la setmana que ve us explicaré algunes pastes de dents, d'acord? Després aquí baix us envio un vídeo perquè hi ha molts dubtes, jo també tenia dubtes de si la com es diu això? La pedra de l'ombre, d'aquesta de sals, també era bona o no, o era més natural. Doncs en aquest vídeo explica molt, dona molta informació, si us interessa, a mi em va semblar força interessant, me'l va recomanar l'Elvira, i jo crec que us pot donar moltes, us pot aclarir molt aquest tema. Que vagi molt bé i que vagin bé les festes de maig, guapos. Adeu!